L'albergínia vicenca havia quedat només en algunes finques particulars per a l'autoconsum. Amb aquest projecte del grup líder es va recuperar la llavor per millorar-la i fer-la més productiva. Tenemos la implicación a lo mejor de algún viverista que todavía ha seguido seleccionando esa semilla, ese fruto y siguiendo reproduciéndolo. Entonces, a partir de ahí, pues han conseguido, se han prospectado esas semillas y se han vuelto a reproducir para conseguir más cantidad y hemos conseguido pues que ahora haya dos o tres agricultores sembrándola. A la finca de Can Fontet hi ha unes 70 plantes que es van sembrar el mes d'abril. Ara estan en plena campanya de producció i calculen que recolliran uns 80 quilos d'albergínia. Per a l'any que ve tenen previst duplicar el nombre de plantes i és que consideren que té una gran qualitat. Aquesta és una albergínia boníssima. És una albergínia més rústica i de forma és una forma allargada. Té un lila molt polit, és un lila que no va negre, que es queda morat brillant, i la carneta de dins és una carneta ben blanca. Cada vegada està més present als mercats i són molts els restaurants els que la demanen. És muy tierna, no amarga, cuando llega al punto de semilla avanzado, aunque la berenjena se abra un poco y técnicamente complique trabajar en según qué recetas con ella, es muy consistente. Aquests són uns exemples de com cuinar aquesta albergínia, torrada, fregida o adobada.